balança, libra, es dibuixen a Bèlius aquest i la constel·lació és aquesta, que forma una espècie de casat obert. D'acord? Fa una sèrie de segles, aquesta constel·lació no estava definida, no existia. De fet, si us fixeu, és l'única constel·lació zodiacal que no representa un ésser viu. Totes no en representen Leo, un lleó, Virgo, una verge, Escorpió, un escorpió. En canvi, balança, són unes balances. Té relació amb la justícia i amb la mitologia grega de les seves guerres amb les titans. No hi entraré. Aquí tenim el nom de la constel·lació i el dibuix de la constel·lació que forma una espècie de romboide amb aquestes dues i aquestes dues. I aquí el dibuix.